Bona, soc la Jordina i bueno, fa uns 2 o 3 mesos, 4, estic vivint independent. He vist amb el Carles. Carles és el meu company de pis. Bueno, realment de ser la meva pròpia decisió de viure independent, però ja m'havia format, o d'alguna manera preparada, una mica preparada, en la part de l'assemblea i els que ja coneixo que ja m'aconsellaven a que visqui independent. Però independent pues seria pues, fer-te les coses tu sola, anar i tornar sola, fer la compra, i ara recomanaria que s'ho pensessin molt bé, que ho puguin d'alguna forma explicar-ho als familiars, si és el que vol fer, i després pues, ja fer el pas d'anar de buscar el programa específic per viure independent.